A l'administració li demanem que no eludeixi la seva responsabilitat, que consideri esgotat el pla de govern vigent i que consensuï un de nou amb els agents socials i econòmics del país. Un nou pla en el que s'incorpori la figura dels agents territorials i sectorials, en el que la formació sigui entesa com a antesala d'una millora de la gestió de riscos laborals i de la cultura preventiva en l'empresa. Està clar que l'empresa contra més gran és, hi ha més activitat sindical. Nosaltres l'any passat vam fer un estudi amb la Pompeu Fabra i reflectia l'estudi que el 25% de les empreses grans no assumeixen la prevenció amb el seu propi servei de prevenció. Si això és significatiu, ho és, perquè és una mostra que difícilment podran fer i decidir i donar la possibilitat que treballi el Comitè de Salut Laboral dins de l'empresa si ja està escatimant i que té una assumpció pròpia i obligatòria, que és el tenir un servei de prevenció propi. Que les empreses assumeixin la seva responsabilitat i que no continuïn desviant l'atenció amb discursos malintencionats sobre la manca de competitivitat. Des de la UGT de Catalunya denunciem que la no aplicació de la llei de prevenció costa més de 3.000 milions d'euros, el que suposa l'1,6% del Producte Interior Brut de Catalunya. El que volem és que aquells que tenen l'obligació de fer-ho, de vetllar i de declarar-les i d'acotar-les, que són les mútues d'accidents en aquest moment, doncs es comprometin a fer unes bones pràctiques i a fer allò que estan obligades a fer, i és a aflorar-les per poder-les tractar. Per tant, en aquest sentit es preocupa que des que tenen elles la competència directa en tant que la declaració a fer, pràcticament hi ha hagut una davallada del 40% de malalties que no s'han declarat, con respecte a d'altres anys que hi havia d'altres mecanismes i que sí que s'estaven declarant. Si mesurem la sinistralitat amb causa de mort o amb mortals, és evident que és la construcció. Tenim en aquest moment, si no recordo malament, 33 morts en el que portem d'any i hi ha una davallada aproximadament d'11 con respecte a l'any passat. Hi ha dos fenòmens que incideixen. Un, el que aquest trimestre hem tingut la Setmana Santa pel mig, per tant, una setmana en la que hi ha hagut poca activitat econòmica. Dos, evidentment, que la davallada en el sector de la construcció es reflecteix en que hi ha menys treballadors i, per tant, se produeixen menys accidents. El que no ens ha de fer perdre és l'horitzó i la tendència. Veurem a veure com se comporta el mes d'abril, tot i que pugui haver-hi menys treballadors en el sector. Per tant, jo no seria, si més no, tan cofoll, no seria tan exitós i seria molt més prudent a l'hora de valorar, a l'hora de dir que estem tots ja a salvo i que no fa falta ficar les mesures que ens obliga la llei de prevenció.